Doncs ara sí, el tècnic. En Joao és un bon amic, és el quart any que faig aquest mano a mano amb ell. Ell us explicarà la convocatòria que avui presentem. De fet, cada vegada que tinc preguntes vostres per aquest element que comentava el Xavier de mirada a Europa Creativa Cooperació o a qualsevol altre programa europeu, que és la voluntat que tenim les tres regions integrants de l'espai regional, i vist objectius que havíem parlat, doncs sempre dirigeixo, sempre detecto i derivo cap al Joao, que és el que coneix molt bé les bambalines de què sí, què no, com millor o què el do's and don'ts. So, molt bé, Joao Lobo, benvingut, the floor is yours. Moltes gràcies a l'Àlex sempre per acollir-nos aquí en aquest espai i ja fa no, quatre anys. De fet, és important poder arribar als actors, passar la informació, i és una ocasió única per fer-ho i m'alegro que la sala estigui plena, vol dir que hi ha interès. Aleshores, estic aquí per parlar d'una part més tècnica d'aquesta convocatòria 2017. Vull presentar d'una banda l'històric d'aquestes convocatòries i també les bases de la convocatòria d'enguany. Ja veureu que és una convocatòria una mica original. Per primera vegada fem una convocatòria una mica híbrida i una mica més complexa, però estic convençut que serà un èxit. Ja en parlarem. Aleshores, això, ja hem tingut 6 edicions de convocatòries de cooperació cultural d'abast exclusivament euroregional per projectes de cooperació entre actors dels 4 territoris, ara 3 territoris. Volia començar amb un petit històric. Aquí tenim els 6 anys de les convocatòries. Passem del 2014 a 2016. Doncs, el 2015 la convocatòria va ser diferent perquè es tractava de seleccionar un únic projecte que després es presentaria a Europa, Europa Creativa. Aleshores, l'he exclosa d'aquest grup de convocatòries exclusivament euroregionals per poder comparar-les. Aquí tenim el nombre de candidats cada any i de projectes seleccionats. Més que candidats, de dossiers elegibles. Per exemple, l'any passat aquí posa 6, però de fet van ser 8, però 2 no van ser elegibles. Em recordo, sobretot, l'any passat va ser per falta d'un dels territoris, d'acord? Perquè sempre demanem la presència de tothom, bueno, i si falta les illes, doncs la cosa no passa. I aquí tenim, el 2013 vam tenir un èxit molt gran, 26 convocatòries i hi havia pocs calés, i aleshores només 4 projectes van ser seleccionats. L'any passat podem veure que 50% dels projectes van passar, hi ha 6 candidatures elegibles, 3 que van ser seleccionats. O sigui, 50% està bé, eh? A Europa moltes vegades es tracta de 15%, aleshores que val la pena arriscar i preparar un dossier perquè mai sabem, però és possible. Aquí és una visió de tot el que hem tingut en aquestes 6 edicions, només per parlar dels àmbits més presents, no? Són convocatòries obertes a tots els àmbits culturals. L'àmbit més present en 6 edicions de convocatòries euroregionals va ser la música, amb 5 projectes de música, i després l'art contemporani, amb 4 projectes d'art contemporani, i en tercer lloc tenim projectes de patrimoni, 3 projectes, i projectes de circ i art del carrer. Les arts del carrer també van estar molt presents entre els projectes seleccionats. Aquí tenim el lideratge dels projectes. I veiem que a l'inici aquesta color lila és Midi-Pyrénées. O sigui, a l'inici hi havia més projectes liderats per França, però a un moment donat la cosa ha canviat. El 2012 Catalunya està molt present. L'any passat, per exemple, dels 3 projectes seleccionats, 2 eren liderats per Catalunya i un projecte liderat per la nova regió
Occitània. Aquí tenim el que són, diguem, el pressupost total dels projectes presentats, el total de les sol·licituds i el total de subvencions. Comencem pel total de subvencions, o sigui, els diners sobre la taula. El secretari general deia que és veritat que a un moment donat la cosa ha caigut arran del que sabem, de la crisi. Veieu que del 2010 al 2012 la dotació mitjana era de 230-240 mil euros i ara estem a 100 i enguany 130, que és molt bo. I bueno, pel que he entès, esperem que la cosa millori. Pressupost total de sol·licituds. Tots els anys, la subvenció regional cobreix un 60%, diguem, del cost total dels projectes. El 2015, com deia, va ser una excepció. Vam pensar, no hi ha molts diners, hi havia 100.000 euros. Què fem? Aleshores, la Comissió Cultura va prendre una decisió en lloc de donar petites subvencions, de donar el paquet, un únic projecte, i aquest projecte s'havia de presentar a una convocatòria molt específica aleshores, que a la comissió vam decidir que era dintre del que és el subprograma Cultura d'Europa Creativa la línia de projectes a petita escala. Són 200.000 euros de subvenció. Vam pensar que aquesta línia és la més adequada, i aleshores és aquesta línia. Vam tenir 5 dossiers de candidatura, 2 de música, 1 de dansa, 2 d'art contemporani, i el projecte seleccionat va ser un projecte d'art contemporani liderat pel Centre d'Art Contemporani de l'Ajuntament de Girona. I el projecte va ser aprovat per la Comissió Europea, per l'Agència Executiva, i de fet l'Euroregió es va afegir al carro. Ja en parlarem, però és una cosa que posa les bases, que posava el 2015, que torna a sortir enguany, que hi ha sempre aquesta possibilitat que l'Euroregió, la ST, pugui també fer part, diguem, del partenariat que es presenta després a Europa. 2017, la convocatòria d'enguany. Aleshores, la convocatòria d'enguany és un mix entre les convocatòries aquestes d'abast regional i també projectes potser més sòlids que volen fer el pas cap a Europa. Els objectius, clar, responen tant als reptes de l'Euroregió com als reptes europeus. Encoratjar partenariats regionals a projectar-se a escala europea, enfortir i ampliar partenariats ja existents, promoure les entitats que tinguin una forta implantació, impulsar i consolidar projectes de cooperació estructurants, com parlava el secretari general, doncs projectes que després puguin crear xarxa i una xarxa permanent, enfortir la capacitat dels sectors, la circulació transnacional de les obres, això és un objectiu important d'Europa Creativa, la mobilitat transnacional dels actors. O sigui, els objectius són tant els objectius més territorials com aquests objectius que trobem en el programa Europa Creativa. Els territoris elegibles són els 3 territoris membres de l'Euroregió. Una entitat d'un altre territori pot fer part del partenariat, però no podrà rebre cap subvenció. Els àmbits, com vam veure amb el llistat de projectes seleccionats en el passat, doncs qualsevol disciplina i expressió artística en els àmbits de les arts escèniques, art contemporani, cinema, audiovisual, patrimoni, llengües, música, literatura. Compta amb l'audiovisual. Doncs el subprograma Cultura no contempla el finançament d'activitats relacionades exclusivament amb el sector audiovisual. En aquest cas, si hi ha accions d'audiovisual, només són elegibles si estan vinculades amb altres àmbits, no? Que siguin un aspecte secundari.
Doncs, per la present convocatòria, un contingut purament audiovisual seria únicament admès com a projecte de dimensió euroregional, ja que el subprograma Cultura exclou l'audiovisual, amb l'excepció de la convocatòria de l'educació a la imatge del programa de subprograma Mídia. Però aquí potser l'Àlex també ens podrà explicar una mica qualsevol dubte més. És o és, estaré aquí. Que l'Àlex és l'expert total en Mídia i Europa Creativa. Activitats, creació, conservació, intercanvis culturals, formació, és molt obert, és una convocatòria realment molt oberta. El marc jurídic, quin tipus d'entitats es poden presentar? Doncs tant privades com públiques. Qualsevol tipus d'entitat cultural, professional, amb personalitat jurídica de dret privat, amb seu en una de les regions membres. I persones jurídiques de dret públic implantades en el territori euroregional, com museus, biblioteques, arxius, etc. Compte, cap institució dels governs membres no pot ser finançada per l'ASTE. Doncs no cal convidar agències vinculades als governs membres perquè es tracta de no s'autofinançar. Compte també que pels projectes en projecció europea les entitats han de tenir una antiguitat mínima de 2 anys. Això és un requisit d'Europa Creativa. Doncs què s'ha de fer per presentar-se a la convocatòria? Omplir un formulari que trobareu en la pàgina web de l'Euroregió, un únic formulari per candidatura. Veureu que hi ha dos tipus de formularis. Hi ha dos formularis. Projecte, doncs, formulari per projectes euroregionals exclusivament i un formulari per projectes europeus que es volen presentar a una convocatòria europea. En aquest cas, s'ha de presentar també un projecte alternatiu. O sigui, en el cas que el projecte no passi a nivell europeu, que es pugui desplegar a escala menor a nivell euroregional. Doncs el partenariat ha de pensar: nosaltres volem anar cap a Europa, esperem arribar-hi. En el cas que no hi arribem, què podríem fer? Perquè el finançament europeu euroregional ja el tenim, serà possible o no adaptar el nostre projecte a una escala més petita, potser menys accions, un abast també més inferior. Això, com a mínim, un consorci de 3 entitats, una per territori, amb participació financera de tots els socis. Per als projectes d'abast europeu hi ha unes condicions addicionals, un compromís a presentar-se a una convocatòria europea relacionada amb els sectors de la cultura, creació i patrimoni. I aleshores, enguany, la cosa és diferent del 2015, perquè el 2015 la convocatòria definia una línia molt, molt concreta: subprograma cultura, cooperació a petita escala. Enguany és molt obert, doncs és possible anar cap a un altre programa que sigui adaptat però que estigui relacionat amb el sector de la cultura. I aquest compromís amb l'execució d'un projecte d'abast euroregional en el cas que no surti la convocatòria europea, que no siguem seleccionats a nivell europeu. I també que hi hagi aquesta obertura perquè, si escau, l'AST, o sigui l'Euroregió, es pugui associar al projecte. És veritat que nosaltres no som especialistes en l'àmbit cultural, però tenim gent especialista en gestió de projectes, en comunicació, i es tractaria aleshores de veure concretament de quina forma l'AST també podria estar present, perquè creiem que aquesta presència d'una organització amb personalitat jurídica europea pot també ser rellevant davant la Comissió Europea com un
una forma de mostrar la solidesa, no?, del partenariat. Aquí són els criteris d'avaluació. Veureu que són els mateixos tant pels projectes d'abast euroregional com d'abast europeu, però la puntuació canvia. Pels projectes d'abast europeu hem seguit, diguem, la ponderació d'Europa Creativa, i pels projectes euroregionals cada criteri té el mateix pes. La rellevància, que vol dir que el projecte sigui consistent amb els objectius de la convocatòria, la qualitat del contingut i de les activitats, doncs la qualitat de les activitats, experiència del personal encarregat del projecte, competència en gestió i execució de projectes, comunicació i difusió, doncs l'impacte potencial des d'un punt de vista cultural, però també econòmic i social, impacte pel que fa al públic, impacte pel que fa a la mobilitat euroregional i europea, doncs la visibilitat de la regió també a través del projecte, i això, i després la qualitat de la col·laboració, o sigui del partenariat, doncs la qualitat de l'organització general, de la coordinació, la solidesa del consorci. I aquí és important, no?, que realment es veja que la gent està treballant al mateix nivell i que no hi hagi una gran disparitat entre els socis. Una gran disparitat pel que fa al compromís financer de cadascú, i també que no hi hagi una gran disparitat pel que fa al programa, que totes les accions no siguin a França o a Catalunya, però realment que el projecte pugui beneficiar la ciutadania de tots els territoris associats. Doncs solidesa i equilibri del consorci. Bueno, aquí és el mateix, però pels projectes d'abast europeu. Evidentment, la rellevància aquí no és tant, ha de ser també consistència amb els objectius i prioritats del programa europeu al qual el projecte es presentarà. I la resta és una mica idèntic. Projectes de 12 a 24 mesos, doncs màxim 2 anys. La dotació europea de la convocatòria són 130.000 euros. Què vol dir això? Que ja veurem, hi ha un marge, i aquí la Comissió Cultura ja mirarà. No són molts diners, però hi haurà diners potser per un o dos projectes d'abast europeu i diners per dos, tres, ja veurem, quatre projectes d'abast regional, en funció de les candidatures que s'arrebin, de la qualitat, i la Comissió Cultura, que es reunirà a l'octubre, a novembre, doncs haurà de decidir de quina forma destinaran els diners a projectes europeus i projectes d'abast euroregional. Però diguem que no hi ha, a l'inici no hi ha no està ben definit. No s'ha definit que 80.000 euros són per projectes d'abast europeu i la resta no. És molt obert i tot la comissió jutjarà en funció de la qualitat de les candidatures rebudes. El finançament, l'ajut financer, doncs el finançament aportat per l'euroregió no podrà accedir al 60% del cost total del projecte, del pressupost. Vol dir que el cofinançament, doncs, del partenariat ha de ser d'un 40%, i aquí és aquí que hi ha d'haver aquest equilibri del qual parlava. Pot ser també una participació amb valorització d'espais, de treball, del staff, etc. No necessàriament financera, que també. I enguany s'ha definit també que les subvencions per a aquesta línia d'abast euroregional han de ser d'un mínim de 15.000 euros i un màxim de 28.000. Què vol dir això en la pràctica? Si fem el compte, que estem parlant de pressupostos totals de 25 a 50.000 euros. Estem parlant d'això pel 60%. Poden ser, evidentment, projectes molt, molt, molt més importants, però la subvenció no pot superar aquests imports. Pel que fa a projectes d'abast europeu, parlem d'un 60% del cofinançament propi. Per exemple, Europa Creativa.
Europa Creativa, aquest projecte de despert que va guanyar la convocatòria de 2015, és un projecte que té un pressupost total de 330.000 euros, una subvenció europea de 200.000 i la diferència, 130.000 euros, de cofinançament propi. I aleshores, la subvenció euroregional representa 90.000 euros. O sigui, el partenariat ha hagut de posar la diferència d'uns 40.000. O sigui, el que fa l'euroregió, en el fons, és ajudar els partenariats que es presenten a Europa a trobar aquesta part de cofinançament que Europa exigeix. Europa Creativa demana un 40% de cofinançament propi. El que fa l'euroregió és us ajudem a constituir aquesta part del cofinançament propi. I aquí també la sol·licitud de subvenció és d'un mínim de 28.000 euros i un màxim de 100.000 euros per projecte. Això. Doncs la subvenció es liquida en dos terminis, un 50% després de la notificació oficial i un 50% a la finalització. Despeses elegibles. Aquí seguim a la Unió Europea i la lògica d'Europa Creativa, doncs despeses d'execució, lloguer d'espais, lloguer d'equipament, sempre despeses estrictament relacionades amb l'execució del projecte. Doncs, despeses d'execució, despeses de comunicació, doncs, documentació, publicitat, pàgina web, etc. Despeses de viatge i subsistència i despeses de personal. Enguany també introduïm els costos indirectes amb un màxim de 7% dels costos directes. És la forma de fer d'Europa Creativa, doncs ens hem seguit, diguem, aquesta lògica, que són despeses relacionades amb els espais de treball, el lloguer, la llum, l'aigua, etc. Doncs els costos indirectes que s'han de posar al pressupost no han de ser superiors als 7% dels costos directes. El que no és imputable són les despeses d'inversió, compra de mobiliari, d'ordinadors, etc. Aleshores, trobareu a la pàgina web de l'euroregió tota la informació necessària i podreu descarregar tots els documents necessaris per presentar la sol·licitud. Quins són? Doncs trobareu les bases, evidentment, i trobareu el formulari de candidatura. I aquí, novament, hi ha dos formularis, compte, el formulari per projectes d'abast euroregional i el formulari per projectes d'abast europeu, que és una mica més complex perquè té un pla B. O sigui, el formulari europeu té el pla A és guanyarem Europa, pla B en el cas que no hi arribem. És més complex. Després hi ha un Excel amb un pressupost detallat. I aquí és el mateix. Hi ha un Excel més complex, que és el projecte de l'Excel del pressupost de projectes d'abast europeu, en què s'ha també de pensar en què passaria si no guanyem la convocatòria europea a la qual ens presentem. Trobareu també a la web models de cartes de compromís de tots els socis. Ens comprometem a fer part del projecte i a fer una aportació pròpia de X euros, doncs en conformitat, evidentment, amb el pressupost després que es presenta. En el fons, presenteu el pressupost amb la contribució de cada soci i aquesta contribució també ha de sortir a les cartes de compromís. Enguany, demanem un seguit també de documentació més administrativa i que són els estatuts del soci, l'acte de l'última assemblea general, la capacitació de signatura del representant legal, el document d'identitat del signatari autoritzat i un document bancari per fer la transferència bancària. En França es diu HIB. I facultativament podeu també fer una presentació pròpia, perquè veureu que el formulari és limitat a X mots per casella i si voleu presentar fotos o posar la cosa de forma més visualment més atractiva, podeu afegir el que voleu. Fotos, un programa més, amb un disseny més atractiu, és possible.
Les dates. Doncs va ser publicada a finals de maig, el termini és el 15 de setembre, la comissió doncs, ha d'avaluar, d'analitzar les candidatures i esperem resoldre la convocatòria al inici de desembre, finals de novembre. Clar, aquestes dates, ja l'Àlex ens podrà aquí ajudar, perquè el gran misteri sempre és el termini de les convocatòries europees. O sigui, aquestes dates... Joao, justament m'ho deixes apuntar, és el moment, eh? Vull dir, no em pensava interrompre, però és el moment de fer pop-up a l'ordenador, allò que has de tancar amb la X, no tanqueu, aquest us interessa. La convocatòria que està plantejada perquè tingui mirada europea, això us queda clar, Europa Creativa, Cultura, Cooperació. I amb vistes d'això, el calendari de la convocatòria del Joao està fet perquè pugui anar en el mateix calendari. Europa ha anat que sí, que no, que sí, que no, reajustant el work program amb la possible o no possible entrada de Turquia i Israel en joc. Això ha fet que el work plan encara estigui en procés de ser aprovat, el pressupost, el work plan està aprovat, però el pressupost final, que estan reajustant peces. Això fa que la convocatòria de cultura s'estigui bellugant amb quan la publiquen. Us puc dir que és novetat això de sotto voce, allò que s'està circulant, Barbara Gessler, que és la que porta, la vaig veure a Malta, no ens ho va dir, però ara ja circula pels passadissos, que és molt possible que es publiqui la convocatòria, això és novetat. I es deia, no tanqueu el pop-up, estic creant tensió argumentada. Això es fa, és un bon storyteller. Tercera setmana de setembre. Per tant, si sortís la convocatòria tercera setmana de setembre, considerant que només donen 60 dies per presentar la convocatòria, ens aniríem ràpidament a 30 de novembre. Tot està per veure, podria ser 1 d'octubre, però seran dos mesos, serà octubre i novembre. Per suposat que ja es diu, no com es deia abans quan vam fer el calendari, que la convocatòria la volen tancar amb deadline dintre 2017. Això és important perquè els que tinguin l'estratègia, i vol dir-ho ara, pels que estem interessats i perquè circuli, per això fem la sessió, els que tinguin intenció de fer projecte amb envergadura europea, armeu-lo bé, és a dir, no feu simplement un forecast de si sona la flauta d'Euroregió en presentar l'Europa Creativa, sinó que de facto vaig a per totes, vaig a l'espai regional i a l'espai europeu, perquè la convocatòria ens anirà justament al the same time la resolució nostra i la resolució i la deadline de la de cultura. L'ideal és ja anar a Europa sabent el resultat, correcte, l'han canviat. L'han canviat, ja. Però és important, és just que ho digui perquè ells ho estan bellugant, perquè es troben obligats a tenir que publicar-la en any pressupostari 17. Bueno, ja, doncs això canvia les dates que he posat aquí, pensant que la publicació seria al desembre amb termini de candidatures al FAB. Bé, tot és bueno, el que passarà probablement és això, o sigui, la gent haurà de presentar una convocatòria europea encara sense tenir potser la resposta de la regió. Yes. Sí, sí, justament. Ah. Sí, sí. Bueno, des de l'Euroregió el que farem aleshores és posar-nos les piles, no?, i intentar resoldre el més ràpidament possible aquesta convocatòria amb termini del 15 de setembre, perquè la gent tingui un marge que quan es presenti a Europa ja pugui tenir una resposta. De tota manera, seria... fins ara la comissió no ha publicat res ni ha dit res, us estic donant informació ja de passadissos. Però si quan el riu suena, que no es vingui la sorpresa. Per tant, és bo dir-ho ara en els operadors interessats. Jo m'he acabat amb una pregunta. Aquesta mirada europea que li hem volgut donar enguany, que ja venia d'un assaig previ del 2015 i que ara és un ferm propòsit, com han anat dient les presentacions d'en Xavier i d'en Xavier. Si jo, per exemple, presento, jo dic, un projecte d'àmbit euroregional, però amb esperances de ser europeu, però que no va cap a Europa Creativa Cooperació o Cultura, Cultura Cooperació, sinó que simplement presenta una cosa molt sòlida cap a Erasmus i formació, o que va cap a Horitzó 2020, emprenedoria i tecnologia i innovació, o que igual pot anar cap a, si tens els partners d'acords a l'entitat jurídica, Europa pels ciutadans. És possible, també ja serà benvingut, és a dir, of course, la mirada és que tinc precisament... una mirada, que quedi clar que tinc una mirada paneuropea, però no en una direcció concreta.
Enguany, precisament, la novetat d'aquesta convocatòria relativament al 2015 és que no especifica una línia molt concreta, i aquestes dates de les quals estem parlant és aquesta línia molt concreta, que és veritat que potser és la més adaptada inicialment, però està oberta. Si trobeu un programa interessant a Interreg, a Horitzó 2020, el que sigui, de l'àmbit de la cultura, evidentment us presentau i serà molt bé rebut. Molt bé. Companys. Soc l'Àngel Seix, del Drac Màgic, una entitat que alguna vegada m'he intentat, he fet sol·licitud, vaja. Només volia saber, els projectes aquests que has anat ensenyant dels últims anys, que està bé tenir una mirada així panoràmica dels últims anys, estan penjats a la web per saber una mica quin tipus de projecte, quin tipus de perfil al final s'acaba... Ja sé que depèn, perquè les diferents convocatòries a vegades tenien una línia més clara de cap a on es buscava, però bueno, almenys per tenir-ho. No sé si està penjat al web, és només això. Ja, ara no et puc dir exactament, però sí, ja al web vam posar per cada any, quan s'aprovaven 3-4 projectes, la responsable de comunicació posa 10 ratlles descrivint el projecte, les accions, el partenariat, doncs aquesta informació la trobes. I està bé saber una mica el que va ser seleccionat en el passat. És veritat que... Bueno, hi ha aquests criteris de selecció que són presos de forma molt seriosa, però també és veritat que per projectes amb una qualitat similar, i si no hi ha diners per tothom, la comissió potser anirà cap a un àmbit en el qual no hi ha hagut molta cosa, sinó a qualitats similars. Es mira això també, no? Que no tots els projectes siguin de música, no tots siguin de circ, no, i que hi hagi un equilibri, a qualitat, com es diu, similar, equivalent, que hi hagi una diversitat. Doncs la comissió ho té present, també pel que fa, diguem, a equilibris territorials, també a qualitat equivalent, s'espera que no tots els projectes siguin liderats per Catalunya ni tots els projectes siguin liderats per França, etc. Hola, jo em dic Miquel, vinc acompanyant l'Associació dels Pallassos, que és aquest senyor d'aquí, que són una entitat de circ social. Tinc dues preguntes de temes tècnics. Quin seria el llindar d'aportació màxima de finançament públic en un projecte? O sigui, més enllà del 60% que doneu. No hi ha... El que no surt a les bases és... Esteu lliures. Després, hi ha aquesta qüestió, no soc molt tècnic, de la legislació europea. El de mínimis. El de mínimis. No ens afecta. No, però... Ho faig fàcil, eh? Hi ha molta més explicació, però no afecta. No, però mínims és una altra cosa. Això... Mínims serien els 3 anys fiscals, que màxim 200.000 euros. Però jo em refereixo dins del projecte, d'aquest 40% que ha de portar els socis, quin màxim... Si trobeu ajuntaments i tal, a la convocatòria no posa cap límit, cap problema. L'única cosa que diu és 60% màxim de la regió. Bé. Si trobeu altres subvencions públiques, cap problema i no hi ha... És el mateix plantejament que Europa Creativa respecte al teu pla de finançament amb el que tens. O sigui, no et pregunten si aquest 40% ve d'Euroregió i, per tant, de diner públic. No podeu, no, i fins i tot si arribeu a contactar altra gent i tenir altres finançaments públics, vol dir que us heu mogut, que teniu contactes i es valora positivament. I després una segona pregunta, que has parlat de què és possible les aportacions en espècie en el projecte dins d'aquest 40%. També hi ha un llindar màxim d'aportacions en espècie? No. O sigui, és veritat, la convocatòria no... Si no està escrit, vol dir que hi ha llibertat, bàsicament. No hi ha cap tipus de regulació, per tant. No, és el que està escrit. Si no hi és, vol dir que ho podeu... Vale, moltes gràcies. Hola, bon dia. Jo soc la Bàrbara Bluen, de l'agrupació Senyor Serrano. Som una companyia de teatre, però estem en projectes europeus. Bueno, provem. I llavors tinc dues preguntes. La primera és que les dates de l'activitat, quan comencen exactament? Perquè duen 12 mesos a 24 mesos, però de quan a quan? Jo he saltat la frase, sí, que es deia que es aconsella programar les activitats a partir del gener de 2018. Vale, 2018-2020.
Exacte, 2018-2019. Sí, clar. Bueno, o sigui, desembre de 2019. Final del 2019. Exacte. I llavors, una altra pregunta que és molt personal, que és sobre l'antigüetat, que posava que l'antigüetat mínima era de 2 anys. Nosaltres tenim una antigüetat de 10 anys, però vam canviar la forma jurídica l'any passat. Llavors, la forma jurídica té 1 any i mig ara mateix. Llavors, no sé què compta, si l'antigüetat de l'activitat general de la companyia o de la forma jurídica. Jo t'ho miraria perquè és un tema delicat. Usualment ho tindries bé perquè les bases, si ho estic llegint, diu sempre que l'entitat, en el moment de... Parlo d'Europa Creativa Cultura, Sempre que l'entitat pugui demostrar que en el data sol·licitud ha tramitat el canvi i que la data original és de més de 2 anys, s'admet. El que no pots és demostrar-ho després. És a dir, no, jo he fet el canvi, però no t'ho vaig dir. No, clar, ho posaríem al projecte. Correcte. No? Però t'ho hauria de mirar, perquè vale. No, en aquests casos no me la vull jugar, però jo ho veig bé, en principi. Vale, perfecte. Em dic Oriol Calvo. Estic a Argentona, al Museu del Candi, però també estic amb l'Associació de Ceramistes de Catalunya, amb l'Agrupació Europea de Cooperació Territorial de Ciutats de la Ceràmica, que agrupa més de 100 ciutats a 4 països d'Europa i en fase d'expansió. Aleshores, dues preguntes. Una, els projectes euroregionals, o sigui, vist que hi ha aquestes dues modalitats, creieu que tenen menys opcions que els que es plantegin a nivell europeu o creieu que això no és rellevant a l'hora de poder valorar la seva idoneïtat? I segon, el PowerPoint que has presentat tu, Joao Lobo, està disponible a internet? O sigui, podem accedir? El tindrem. Ah, i serà. Característica dels hashtag EuropeCalls és que posem a disposició de l'estimat públic que ens ve a veure. L'estimat públic us agraeix molt. Perquè gravem i posem els PowerPoints, perquè clar, és l'eina. A més, demanem permís d'imatge, o sigui, els demanem, autoritza que la seva imatge sigui filmada, però llavors tenim les càpsules, que al màxim ens posen molt mones, a tots, monos, i després tenim els PowerPoints. O sigui que tot disponible. Fet. Però gràcies. Només per explicar que el PowerPoint el que he fet és un copy-paste de les bases. El que no trobes a les bases és aquesta part de l'història, que això no, això és un copyright aquí personal. I la pregunta que he fet sobre les opcions de l'últim projecte l'altre... La resposta és coherència. És a dir... No hi ha projecte petit ni hi ha projecte gran. És un projecte que sigui adequat als objectius de la convocatòria per allà on es desenvolupa amb una sèrie d'elements que és cost, efectivitat, temps i indicadors d'impacte. Sí, jo crec que no. Crec que la comissió tindrà present que vol donar suport tant a projectes que ja saben que volen fer el pas cap a Europa com a projectes més petits. Ara bé, si el projecte és d'abast euroregional, si voleu fer ara, enguany, un projecte més petit, però ja amb la idea que potser l'any que ve o més tard sí que tenim ganes d'anar cap a Europa, però encara no ens sentim preparats, ho heu d'escriure, ho heu de posar per escrit, perquè això és un punt a favor, en el sentit... I això va passar, per exemple, en aquest projecte d'Espur, van rebre, em sembla, 2 vegades la subvenció euroregional, o sigui, el partenariat euroregional es va constituir entre el Centre d'Art Contemporani de Girona, d'Albi, i el de un centre també a Mallorca, o sigui, el fet d'haver treballat a nivell euroregional ha fet que la gent es conegués molt bé i després, arran d'aquesta experiència, va sorgir la idea de fer el pas. I aleshores, moltes vegades, crec que la comissió veu també els projectes petits també com un primer pas. I aleshores, si realment teniu això al cap, cal posar-ho a la candidatura. O sigui, enguany ens presentem els projectes regionals, però hi ha ganes de... Bon dia, sóc la Patrícia, vinc del Teatre de les Comèdies, fem òpera en català, ens volem presentar a les subvencions que presenta Europa Creativa i l'Euroregió. Aleshores, tinc 2 preguntes. La primera és saber què puntua més dintre de quan se presenta la subvenció i estem fent el puntuatge de cada una de les propostes que hi ha, què puntua i què va en contra del projecte.
Es pot dir, se complen les bases, però sempre hi ha una puntuació, no? Que puntua, valores l'impacte en el públic, quina puntuació té aquest impacte de públic, quina puntuació té els països involucrats. Jo quasi que li deixaria el Joao la part regional i llavors li faig de backup i t'explico les d'Europa Creativa Cooperació. Et sembla? Com, Joao? Sí, de fet jo vaig he presentat, no? Aquí el que és les bases, tenim una puntuació per als projectes d'abast regional i una altra per projectes d'abast europeu. Aquest d'abast europeu, doncs l'Àlex us dirà, però el que hem fet bàsicament és seguir els criteris d'Europa Creativa. O sigui, la Comissió Cultura de l'Euroregió, a l'hora d'avaluar un projecte, utilitzarà les ulleres d'Europa, perquè la idea és, de tots els projectes que ens presenten, quin és el que pensem el cavall guanyador. Qui pensem, quins dos projectes tenen més possibilitats de guanyar la segona fase. No? Els projectes d'abast euroregional, bueno, ja ho trobaràs, la puntuació és 25-25-25 per temes de rellevància, o sigui, coherència amb els objectius, qualitat del contingut, vol dir també tot el calendari d'activitats, la comunicació, l'impacte, tant, com deia, de punt de vista cultural com social i econòmic, temes també d'ocupació i la visibilitat. I aquí, en aquest sentit, la visibilitat de la regió. També això és un punt que l'ego és bo. La Comissió Europea també vol logo, els logos a tot arreu. És veritat que aquí també heu de valorar, no, de quina forma, no, aquesta cooperació territorial entre aquests tres territoris que compartim pot tornar-se més coneguda, més propera al públic, mitjançant un projecte molt concret, amb accions molt concretes, etc. I com deia, la qualitat de la col·laboració i aquesta solidesa del consorci i equilibri entre els partners. Ara bé, Europa Creativa, l'Àlex és un expert i ja ens explicarà. Bé, expert, jo et puc explicar algunes coses que has de fer i coses que no has de fer. Europa Creativa Cultura Cooperació és, perquè us feu familiars amb el concepte, és un programa bottom-up, vol dir que fan uns objectius europeus, l'Europa 2020, hi ha uns objectius genèrics que són la diversitat, la mobilitat, la petita i la mitjana empresa, l'accés del jove talent, l'accés del públic en general a la cultura, you name it. Però després tu allà fas i desfas el projecte, és a dir, no hi ha finestres com amb el programa d'audiovisual que és per productors o per distribuïdors o per exhibidors. Tu pots plantejar, i m'ho invento, flamenco fusion amb poesia occitana, amb projeccions multimèdia, amb la Pina Bausch amb tres dimensions, dirigida per Wim Wenders. Toma ja. Doncs sí, clar, triguen molt més temps a avaluar el projecte. Perquè, clar, d'aquest projecte tindràs l'entitat dels gitanos de no sé què, de la Romania, que fan el flamenco. Tindràs els tecnòcrates alemans que et fan el 3D pel Wim Wenders. Tindràs l'acadèmia de cine, que diu l'acadèmia de dansa europea, m'invento, que ha aconseguit que els hereus de la Pina Bausch donguin els drets. Estic inventant el projecte. Però, esclar, tu has d'avaluar-ho perquè és que el projecte és brutal. Resulta que estàs demostrant en el projecte que arrossegues gent jove, que tens una estratègia de centres cívics, tens una estratègia d'instituts per ensenyar dansa a les escoles, tens a uns filmmakers a darrere amb un potent consorci que treballa el 3D, tipus, jo què sé, holograma, Star Wars, you name it, l'era virtual. Mira, farcim-ho més encara. Tota la gent al centre cívic, amb un Oculus, que paga alguna entitat que fa publicitat, posa-li la Sony, posa-li l'HTL, que sigui, l'Android, i tota la gent ballant amb la Pina Bausch a ritme del Wim Wenders, flamenco fusion, amb una poesia occitana de l'època de l'espai regional. Imaginació que no falti per fer projectes, però això és bla, bla, bla. Tu has d'escriure, tu has de fonamentar una estratègia, un storytelling, que els projectes siguin sòlids. I sobretot, i aquí és una pista que us dono dels do's and don'ts, geographical balance, és a dir,
si bé l'espai regional ve sòlid, perquè és pumba, tota una peça, l'occitaní, els balears, catalans, no se us ocorreixi presentar Portugal, Itàlia i ja està. No. Igualtat de condicions és molt més interessant que presenteu que teniu sinergies amb un altre espai euroregional, com podia ser Polònia, Katowice, o els quatre motors d'Europa, i naus al Lazio, o aneu a l'Île de France, però sobretot que hi hagi aquesta cosa que es busca, que és la diversitat. I una altra cosa que no s'ha de fer, tampoc, és plantejar un projecte en termes de cooperació, però no és una cooperació real, sinó que és mobilitat únicament. Un dels don'ts d'aquells no s'ha de fer és muntar un espectacle on tu el que el demanes és diners per anar de gira. Si es visualitza que és un producte fet entre tres, mínim, finestra petita, i que després això viatja, no va per aquí. Has de fonamentar una veritable cooperació en allò nou que estàs creant a partir de l'expertise dels tres membres. Per punts, doncs sigueu innovadors. Busquen, com que estan molt acostumats a aquest bottom-up, i ara els apreten molt les clavijes, perquè aquest bottom-up, que fins ara no ha tingut indicadors de mesura, perquè cada un dels projectes són diferents, en comencen a aplicar indicadors especialment d'impacte. Per tant, aquí quan es parla de comunicació i difusió, hi ha un apartat molt civilino, a Horitzó 2020 és claríssim, però a Cultura ja ho estan copiant, que és impacte social. És a dir, com allò que tu has fet a nivell creatiu compleix els objectius que es demana Europa 2020, però com arriba a la ciutadania. No és només com ho comuniques, sinó veritablement quin procés de seguiment posterior, allò l'itinere que es diu, i després el post, tu has implementat per aconseguir dades de com ha impactat en la societat, en la ciutadania. Perquè estem molt pendents d'això, que la ciutadania sigui conscient de com es gasten els diners. Per tant, aquesta part la miren molt. No és només facin confiança, doni'm els diners i faig el projecte, sinó facin confiança, doni'm els diners, faig el projecte i li explico què opina la seva ciutadania que li paga els impostos per fer aquests projectes. Aquesta seria la narrativa. Moltes gràcies. No, igual t'he fet molt... El projecte és descabellat, però n'he vist de pitjors, així que no ve d'aquí. Això de buscar gent de fora, jo crec que aquest projecte del 2015 va afegir un eslovac. I em recordo que aleshores es va pensar, això serà un puntazo, i sembla que sí. O sigui, en general se'ns busca gent d'espais geogràfics diferents, diversitat, però bueno... Soc Yolanda Romero. Actualment encara estic fent el màster en gestió cultural i només he vingut a veure què fèieu per aquí. Pues ens agrada molt que ens vinguis a veure. Ja veus el que fem, benvinguda. I volia preguntar, quan presentes aquests projectes, si tens una visió d'una cooperació amb una entitat, jo què sé, posa el centre d'interpretació d'Auschwitz a Alemanya, quan presentes el projecte, ja has tingut que haver contactat amb aquella organització per saber si volen formar part? I tant, recomanable. Sí? Recomanable. Tu, el teu projecte, de tota manera, l'ideal, o sigui, l'aposta en escena ideal, allò quan et presentes en societat, és posar kick-off meeting. O sigui, un projecte ben presentat a nivell europeu, tu ja els hi poses, perquè a més un cost elegible, és a dir, pots col·locar com a cost elegible. Kick-off meeting, que el fas en un de les capitals dels països participants, i després, al llarg del procés, fas les diferents reunions de board of management que pots col·locar, que a més cost elegible. Però primer el kick-off meeting l'has de fer, que sempre acostuma a tenir una duració de 2 dies i mig, el primer dia se'n comença al migdia, allà amb un networking icebreaker que es coneguin els de llonces i perquè la gent parli, on allà es fonamenta el programa que ja has presentat en l'ajut d'Europa Creativa i s'explica als socis el que a partir d'ara es comprometen. I per tant, sí. Llavors, una altra pregunta. Com que encara sóc estudiant, encara no tinc cap empresa ni res, no? Pues això són les pràctiques, no. Escolta, tu fes la pregunta. Llavors... Si jo volgués fer una personalitat jurídica, no? Pues creo la meva empresa i això seria la personalitat jurídica?
Bé, depèn de com la creïs. Si ara jo et veiés en un consulting a la nostra oficina, amb, que la fem amb la Maria, et diria quina és la millor entitat jurídica. Primera cosa, mec, per presentar-te has de tenir 2 anys. Ja, per tant, has de fer un planning de com... Això li passa a tothom, eh? Has de pensar com seràs tu d'aquí 2 anys, o home, si fas audiovisual, si fas tal, què tindràs fet, què hauràs desenvolupat a nivell de teixit cultural, quin és el teu track record que t'avala, perquè això, el currículum sempre suma, eh? Això mai para, eh? Però com a entitat són 2 anys. I llavors mirem quina et va millor. Jo sempre aconsello la SL perquè són els 3.015 euros que permeten recuperar-los al final si la cosa no va bé. Permet que tu en el llarg del creixement de l'empresa, que és la cosa més petita, parlo d'Espanya, després no conec altres... I permet col·locar, que és el que habitual, amb el teixit de nou talent, col·loquis els pares o el germà o el marit, perquè sempre són 2-3 persones, i comença a treballar. Després pots tenir altres maneres de... altres formes jurídiques, que això t'ho pot dir el teu gestor o un consultor legal. Depèn de cap on vagi el creixement. Però una SL de 3.015, per en començar, com que després pots canviar, no és desaconsellable. I a més et permet tenir línia editorial pròpia i treballar com a consultora per a altra gent. Vull dir, allò que fas, no? O sigui, els teus serveis de gestió cultural, donar-los a un altre. O sigui, la facturació no ha de ser per projectes propis. Una cosa que és important d'Europa Creativa Cultura és que permet cooperació, és que permet que l'entitat pugui tenir afany de lucre. El que no pot tenir afany de lucre és el projecte que surt beneficiat amb el suport d'Europa Creativa Cultura Cooperació. Tot això complementa, perquè, com que de fet, si teniu mirada europea, doncs ja, si ho sabeu, ja, vull dir que no n'hi fa res. Bon dia, jo sóc el Javier Rodríguez d'Innova Experts, que és una consultoria d'innovació d'aquí a Sant Cugat. I volia fer una pregunta perquè nosaltres estem col·laborant amb un client. Té un projecte que s'ajusta molt a aquesta convocatòria, però tenim la el problema... La regional o la regional? La regional plus? Euroregional. Ok, euroregional. Sí, i el problema que tenim és que ara mateix no té un partner de Illes Balears i Occitània. Llavors volia preguntar si... Uf, aleshores... De moment encara no és per tu aquesta, però bé, per aquest client. No, la pregunta era si existeix dintre d'aquesta ajuda o d'Europa Creativa alguna eina per que faciliti a trobar aquests partners. No només a nivell de l'euroregió, sinó d'Europa. Sí, aquí la meva companya Maria Sol és estupenda. Quan ens fas la pregunta per correu electrònic, ella té, faig el seguiment, però ella ho mira cada dia. Tenim en els homòlegs d'Europa Creativa Cooperació Cultura, és emblemàtic la database de projectes i empreses que busquen cercant partners per part d'Hongria, per part de Lituània, si no m'equivoco, i Hongria també hi ha alguna cosa, Itàlia també té una bona... Cada una funciona de manera diferent, perquè en alguna t'has d'inscriure, que és un pal, i l'altra ho pots veure sense tenir que inscriure't. I llavors allà es van posant els que busquen, o sigui, és quasi com una cita, és un matchmaking, no? Qui busca i qui oferta. I moltes vegades aquesta busca-oferta va contra rellotge, perquè moltes vegades la gent va desesperada per farcir, allò maquillar-se, i dir que tinc més partners, però de darrera hora. Sí, això és punit. Si al final de la sessió et dono la tarja, em fas un correu i abans de l'estiu t'enviem la resposta estructurada. Moltes gràcies. No, però em sembla que el projecte era... Sisplau, tu go. Però ja, el projecte era euroregional, no? No ho era, perquè sense Balears i sense Occitània... Ja, però la pregunta és... Ja, però la pregunta és com projecte. Podem trobar socis de Balears i Occitània. Sí, clar. També, tu també tens això, no? No tens. Bueno, el tema és que no tenim cap eina com aquesta de la qual parles. Ho tindrem. El director general miro s'ha recuperat de muntar-ho. En aquest superteaser que ens ha fet el Xavier, i ho tindrem. No, fins ara la veritat és que no, i ho fem de forma força artesanal, que vol dir que jo aquí al final he posat el meu contacte, bueno, tindreu el PowerPoint, i el que fem, i ho hem fet moltes vegades, és posar gent en contacte, perquè tenim contactes, tant a les 3 regions, i ja ha passat moltes vegades que rebem prepropostes, preprojectes, i veiem que hi ha 2 preprojectes una mica semblants i els posem en contacte, i hem fet això moltes vegades, però no deixa de ser molt artesanal.
i és veritat que s'hauria de pensar una cosa una mica més professional. D'altra manera, i també et dic, si tu vols fer una bona feina cap al teu client, no està de més que facis aquesta cerca i llavors li ofereixis el supercàsting. En general és més complicat a les illes, perquè clar, és petit. I aleshores, moltes vegades acaben sent sempre les mateixes entitats, no?, que són contactades, vull dir, circ, quantes companyies hi haurà, etc. És veritat que és més complicadet. Ara, a la nova regió francesa, no hi ha problema. O sigui, ja tens Tolosa, tens Montpellier, que són ciutats potents, ja Perpinyà, vull dir... Però al mateix temps, amb les illes, de part positiva, és que ja existeixen molts contactes entre Catalunya i les illes. I entre les companyies i els actors hi ha molta comunicació. I aleshores, en general, la gent ja té contactes amb les illes, ja amb els francesos. Però aquí al PowerPoint al final tens el nostre contacte, ens podem parlar i veure si tenim una idea, però a veure si en el futur arribem a fer una cosa més... Això és veritat, no només per cultura, tenim convocatòries en àmbits molt, molt diversos, universitats, medi ambient, i és un... I en general sempre demanem aquesta participació d'organitzacions de tots els territoris i no tenim nosaltres cap eina de trobada d'actors. Sí, torno a ser jo. Bueno, tinc una pregunta, però també per respondre al que ha preguntat aquest noi. Ja existeix un sistema per trobar partners a través de la pàgina de la Unió Europea, la General, llavors el seu programa és a través d'Erasmus Plus i altres, i a part també, si no, a través de les universitats, dels campus universitaris. Hi ha una paraula molt tècnica que els companys d'acció utilitzen habitualment, que és el brokerage event, que és aquests llocs que normalment passa a Brussel·les, no necessàriament, en els quals amb temps et diuen si pots anar allà, i és un dia o dos dies complerts de matchmaking, on la gent fa, que pràcticament, però quan tingueu fàcil, és un speed meeting de projectes. I llavors, per part d'acció, que ho té molt per la mà, perquè clar, cultura també hi ha negoci, però que preval és una altra cosa, siguem clars. Però amb empresa, que van a preu fet, els brokerage events, que cultura està copiant, són per això, són cites en les quals es publiquen tal dia a Brussel·les, en funció de la convocatòria que sortirà, trobada d'entitats culturals que vos cerquin partners. I tu vas allà amb els teus papers i és pràcticament a preu fet. És speed meeting. Dins de... O sigui... No dic que no, dic. I el que em referia era que ja existeixen pàgines web, sí. És tipus Google Maps, però aplicat a buscar partners a nivell europeu. Dic, doncs, això ens enriqueix molt. Si et dono la targeta, ens escrius, i la Maria, això després ho reciclem i ho retornem al sector. És que no me'n recordo, ho vaig buscar per un altre client i no me'n recordo. Molt bé, però escolta, gràcies. I la pregunta, que sí que és la que volia fer, heu insistit molt en la... en què l'entitat que es presenti ha de tenir 2 anys d'antiguitat. Tots els socis han de complir aquesta norma? Sí, gran pregunta. Tots els socis del partenariat han de complir la condició. Molt bona pregunta, perquè això a vegades obvia, sembla que només sigui el líder. No, tots. Segur, i a més va linkat en, que això no ho hem parlat, que és la part avorrida, que és el portal ECAS, el PIC number, on pinja els papers, autogestionable, i allà linka i hi ha un moment que surt la taula de registre. Una altra pregunta. Molt bé, escolta, això ens agrada molt, feu. Molt bé. Mira, parlava de que hi ha també convocatòries no solo de cultura, sinó d'unes altres... àrees. Llavors, volia saber si podem juntar dues àrees. Podria ser cultura i educació, i es podria presentar un projecte amb cultura i educació dintre d'aquesta subvenció, o no és possible això? Ara mateix estic pensant en un projecte d'intercanvi d'estudiants vocals, com fem òpera, cantants. Aquest és Erasmus, només pel pitching que em fas, aquest és un Erasmus. Sí, però el projecte aniria a fer,
a treballar un projecte més qualificat en el sentit de que el producte que surta d'aquests estudiants seria un producte que pugui ser transportat als llocs dels diferents estudiants. Es podria donar. És possible això, una fusió de cultura i educació? No és possible dintre de lo que és la convocatòria en si. Jo, com hem vist al moment donat, per tipus de... O sigui, les activitats de formació fan part, o sigui, són elegibles, o sigui, un projecte. El que és important és que realment sigui de l'àmbit de la cultura, però la formació en l'àmbit cultural, sí. Ara, barrejar convocatòries de l'euroregió, no. Ara bé, projectar-se, o sigui, aprofitar aquesta convocatòria després per presentar un Erasmus, correcte. Si el projecte és de cultura, sí, és un projecte, en aquest cas, de formació, va cap a Erasmus. Ara bé, del que són les convocatòries regionals, no. La veritat és que cada convocatòria és molt específica i doncs t'has de presentar una convocatòria o l'altra. Però en aquest cas veig que és un tema de formació en l'àmbit de la cultura. Encaixa dintre d'aquesta convocatòria de la qual us estem parlant. En què es parla, no? El tipus d'activitat, pot ser creació, conservació, intercanvis i formació. La part de formació també està contemplada. Arol Graells, bueno, i estic fent una producció de cinema. Molt bé. Llavors està ubicada en el territori d'Occitània, tot el que és la part de Catalunya. Bueno, és una producció d'uns fets locals revertits a un entorn internacional on hi ha diverses coproduccions amb productores internacionals. I llavors volia saber a veure si aquesta producció també estaria dintre de l'esquema que teniu de treball. Jo tinc la resposta, però tu ets la prioritat. Sí, perquè tu ets l'audiovisual, l'home de l'audiovisual. Jo crec que si treballes en àmbit producció de cinema, el teu programa és mèdia, que no hauries de despistar-te amb ajuts euroregionals. I sobretot perquè quan vulguis fer aquesta mirada d'euroregional plus que tenim en aquesta convocatòria de mirada europea, sigui per cultura de cooperació o la que sigui, Europa Creativa no et deixa de presentar-te mèdia, perquè són el camí de cultura i el camí de visual són indivisibles, per tant no tens següent pas. Només és amb educació i la imatge, que és la part, per exemple, que li pot interessar a l'Àngel Seix, no? que és l'element claríssima, i sí que ho pot combinar, pot presentar un projecte d'àmbit, que ell en sap molt, d'àmbit regional, i de sobte dir, escolti'm, si em va bé, miraves a Europa. Aquí ho veig. Però si és per fer fonamentona, diners de producció, no. Perquè, primera, produir, encara que sigui amb microbudgets, amb pressupostos petits, són molts diners i no crec que la convocatòria estigui feta per produir, producte audiovisual. Està pensada per iniciatives, tenen que veure amb el món audiovisual. Per exemple, me llenço, un, dos, tres, pon otra vez. Un festival de cinema d'espai euroregional. Per exemple, una iniciativa d'educació en la imatge, una iniciativa de memòria històrica fílmica de l'espai regional, una base de dades de patrimoni, de curtmetratges o de, vaig més lluny, de programes de ràdio que es poden antics. Això m'ha passat a mi amb projectes de l'Europa Mediterrània, ràdio de l'Argel o ràdio antiga dels 40, dels 30, una base de dades, ara que es pot digitalitzar. En aquest àmbit, de tipus audiovisual, jo no crec que sigui, no penso que s'hagi redactat pensant en tantes produccions. Imagina't que tothom fes igual. L'ajut no seria un ajut a produir pel·lícules. Jo crec que no va per aquí. El teu projecte seria mèdia. Aquesta és la meva resposta. De tota manera... Sí, es pot analitzar. Es pot analitzar. És bastant ampli. Sí. Dic, jo he entès, i a més amb tot el respecte, he entès que era una producció. I com a producció, encara que sigui amb un pressupost petit, el teu programa és mèdia. Val. Que pots presentar amb coproducció perfectament França-Catalunya. Sí, val, merci. Sí.
Vull dir, França-Espanya, sí, clar, això és Balears-Catalunya, pot ser com vulguis, però és una coproducció franco-espanyola. Sí, bueno, coproducció internacional. Sí, sí, per això. Sí, a les bases ho posa ja aquest audiovisual, no?, que es parla que... Sí, però no es diu específicament no. Produccions, o coproduccions, no. Soc Genara Cert, represento la Fundació Museu Picasso de Barcelona. Llavors, la meva pregunta és bastant bàsica, només saber, diguéssim, a quina modalitat presentar el projecte, les diferències entre la modalitat euroregional i la modalitat europeu, té a veure amb el... Suposo que amb el gruix del projecte, no? Els socis i el pressupost. O com saber, diguéssim. Aquest és el quid, eh? O sigui, has fet la pregunta. O sigui, hauries de sortir d'aquesta sessió? Aquesta és la pregunta. O sigui, si vosaltres heu de sortir amb aquesta resposta, és el propòsit de la jornada. O sigui, tenim una convocatòria nova, tenim la presidència de Catalunya Euroregional, que té una comissió que és cultura, això, pum, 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 idees, tenim flamant nou director, pum, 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 pum. Què va sortir d'aquí sabent? Que la convocatòria surt amb una ambició euroregional per aquells que tinguin aquesta ambició coherent, decent, legítima, i aquells que tenen, no només puc fer això, sinó que a més tinc un àmbit europeu. I si tot falla, me quedo con l'àmbit regional. Llavors us ho explica el Joao. Jo s'ha de valorar, depèn del pressupost disponible, dels mitjans que teniu i dels contactes que ja heu establert. Doncs un projecte euroregional és un projecte amb un pressupost total d'uns 50.000 euros, un projecte europeu és un pressupost de 350.000 euros. Un projecte euroregional és un projecte amb tres socis, un projecte europeu ha de tenir tres estats membres i nosaltres som només dos, vol dir que heu de cercar gent d'altres estats membres. Tot depèn del que voleu fer, dels mitjans a la disposició i de les ganes que teniu. Doncs això ho heu de valorar vosaltres. I una pregunta més, el pressupost, diguéssim, de les dues modalitats és el mateix? No, això he dit que no hem establert una proporció. No, dels 130.000 euros no es va definir que la meitat seria per una modalitat i l'altra per l'altra. O sigui, la comissió ho valorarà, però bueno, jo crec que hi haurà calés per un projecte europeu potent i després per dos, tres euroregionals. Però... I després una última qüestió. M'ha semblat entendre que la modalitat europeus, o sigui, projectes europeus, hi havia una possibilitat de, si no, de poder reformular el projecte i que es pogués presentar per l'euroregional. És correcte això? Correctíssim, i aleshores veureu, entres al formulari i veuràs, el formulari té dues parts. El pla A, que és Europa, anem a Europa, pla B és si això no funciona, què fem? I aleshores el que s'ha de fer bàsicament és reformular el pla de treball, les activitats, bueno, havíem previst fer quatre residències d'artistes, doncs què farem si no tenim els diners europeus? En farem dues. O sigui, adaptar, o sigui, menys accions, un projecte més petit, i es demana que el partenariat faci l'esforç de plantejar-se que es pot fer a nivell més reduït. Crec que, o sigui, heu de començar pensant Europa. Això és l'essencial. I al final, a veure, si no hi arribem, què podem tallar? Què podem esborrar per fer-ho més barat? Hola. Jo sóc l'Anna Monge de l'associació Xarxa Prot, de la xarxa d'espais de creació i producció de Catalunya. Jo volia preguntar si aquesta convocatòria aplica per projectes que ja estan en marxa i vulguin créixer, com el cas de nostre, que ja hem fet un mapa d'espais de creació i producció aquí a Catalunya, però ens agradaria que tingués un ampliar territori i arribar a tota Europa, començant per l'euroregió, o si són convocatòries per projectes de nova creació que inicien, no? No, tenim aquí en Jaume, per exemple, Fargues, que és del taller de cinema, han tingut la subvenció l'any passat
i és un projecte que ja funcionava feia anys, i en un moment donat deien, bueno, el que fem és interessant, potser està bé compartir-ho amb d'altres, i van presentar aquesta candidatura regional. O sigui, es diu Reacciona, no? Ja feia anys que ho fèieu aquí a Catalunya, i de sobte vol dir, bueno, estaria bé fer el mateix, però amb gent de Palma i gent de Toulouse. Es van associar amb la Cinemathèque de Toulouse, i bàsicament estan fent el mateix que feien, però amb una escala diferent, on tothom participa. Un detall respecte a Europa Creativa, Cultura, Cooperació. Pots anar amb el que tens, però has de posar-te el llacet. De dir, perquè el que estic fent és estupendo, si vostè em dona una mica més de diners, aquesta part novedosa que li proposo, a més, serà superestupenda. S'entén, no? És com si fos la justificació de per què demanes a Europa. Ets estupenda, però amb Europa encara seràs més estupenda encara. Però hi ha d'haver aquesta part de novetat, d'innovació, de per què? Per què Europa? Si ho expliques, pots venir amb un track record estupendo. Igual realment diuen, hòstia, doncs tenim aquí una joia amagada, que és el que acostuma a passar. Jo crec que si no ho heu dit és que no deu estar explícit, però per si acaso. El tema dones, per exemple, temes de discriminació, si tenen puntuació o no, es té en compte? Com a criteri, la veritat, estàs parlant com a criteri d'avaluació, si... Bueno, sortirà, bueno, fa part de... Jo tinc resposta, però on my side, I have the answer. Explícitament és veritat que no surt, però fa part de la rellevància del projecte, no? No sé com diria... No, tu ets el tècnic de la convocatòria, jo no em fico en la regió. Tens tota la raó. Pels que no ho sabeu, s'estan movent molts temes a nivell audiovisual, sobretot, i a més que tu estàs estàs d'educació i audiovisual, els temes de gènere i dona. Jo he tingut converses profundes amb la meva cap, Lucía Recalde, que és de Vitoria, que és la màxima autoritat a la part de mèdia, dintre la DigiConnect, però la unitat de mèdia audiovisual, perquè s'han donat compte que han arribat tard. Usualment la comissió va molt avalentada amb els objectius Europa 2020, i sempre col·loquen la diversitat, els joves, l'accés a la feina, l'emprenedoria, tal i qual, i de sobte estan en mig programa que s'acaba el 2020 i es donen compte que l'objectiu de gènere no l'havien col·locat en aquest programa. Mec! I ara estan correm-hi tots perquè estan presentant les bases el que serà el programa 2021-2028. I per tant, ara ho estan fent. I comencen a fer estudis, consultories, tal i qual, indicadors, resultats, s'està veient. Jo no parlaré del món de la cultura, encara que el pugui conèixer, però sí de l'audiovisual, que conec molt bé. El que busquem en aquests moments és tenir dones amb decision makers. No volem dones com a quota, no es volen dones com a quota. Volen dones amb papers preponderants en el món de l'audiovisual que prenguin decisions sobre el contingut que després la ciutadania aprendrà. És a dir, a mi no em serveix, us ho faig fàcil, no em serveix de res tenir que Luc Besson em faci un Tomb Raider amb senyora, que sigui el mateix esquema d'un superhero a l'europea amb una senyora, perquè això és una mirada de contingut equivocada. El que es pretén és que el decision maker que està allà amb televisions, amb agents de vendes, amb productors, amb línia editorial, tingui una presència de gènere. Això és el que busca objectiu audiovisual, parlo només d'audiovisual, per aquí. Llavors, sí que és veritat que ara cap de les bases d'Europa Creativa ni de cultura, però no de mèdia, puntua això, com pot puntuar el tema de juvenils infantils, o com pot puntuar els països petits, o com pot puntuar el nou talent o la joventut dels players, quan ets més jove d'aquesta edat, aquestes coses que passen, i que podria ser que per tenir, dintre dels 17 punts que qualifiquen una obra europea, tenir el 50% de dona fos una obligació, que són punts importants, no estem parlant de la peluquera i la maquilladora, estem parlant de la muntadora, la directora de fotografia, vull dir que els 17 punts. Però sí que ho tindrem l'any que ve. O sigui, per l'any que ve, l'any que ve, vull dir, el programa que ve, l'any que ve, el programa que ve, vull dir que estarà. Es fonamenta i jo crec que estarà de manera transversal a totes les convocatòries. Hi haurà una mirada, sens dubte. I estan molt a sobre. La Lucía, la primera. Et convido, si vens a Sant Sebastián, la Lucía hi serà i pots comentar-ho, sens dubte. I jo crec que la convocatòria no ho recull, com a punt extra, no ho recull segur. Bueno, ara que he anat escoltant una mica el plantejament, no? Fa uns anys em va caure una proposta a les mans de portar el Sundance Festival a Barcelona. No sé si això tindria
acollida dintre de la vostra... Vaja, no sé si això ho podríeu focalitzar. Si el concepte és portar un spin-off de Sundance Film Festival a Barcelona, és un interès bé? Sí. La resposta és no. Va. Perquè Europa Creativa, audiovisual, és cine europeu. Sí. Per tant, encara que sigui un festival d'àmbit internacional, finestra de molt cine independent europeu, per cert també, però fonamentalment americà, no es pagarà diner públic europeu per fer promoció d'una joguina que porta pel·lícula, sí, encara que sigui autoral, americana. Va. Per tant, es podria mirar les maneres i les portes, però és un no, not go. Val, val, gràcies. Que és important sempre aquí amb aquesta convocatòria, i com deia l'Àlex, no és tant la gira o donar a conèixer una obra ja preparada i feta en els altres territoris, sinó realment que hi hagi participació de tothom en la creació, en la producció, en totes les fases del procés.